No, Romancer és un gran honor trobar-se a Son Servera i presentar un acte com aquest. Ha duit pràcticament un any de feina i ja frisant de que arribi la setmana que ve poder-ho presentar. Se tracta d'una mostra de les darreres feines de Nou Romancer, però arranjades especialment per Biel Torres, un gran músic que toca el clarinet i ha preparat uns arranjaments per la banda de Son Servera a comanda de la junta directiva d'aquesta banda. Per nosaltres, ja vos dic, és un gran honor i una gran il·lusió poder tornar a Son Servera. És la tercera vegada que actuem aquí, fins ara hem actuat en solitari quan venim a Son Servera i aquesta vegada la banda de Son Servera ens ha convidat i per nosaltres serà una de les millors ocasions. De Son Servera és un projecte estrella, diguem, d'ençà que manco dels temps que fa que jo estic aquí. Gairebé 2 anys fent feina i fent feina amb una línia pens que ben clara, i aquest és un projecte que neix ja gairebé fa un any o més d'un any, al manco de les primeres paraules que entenguérem en el romancer. Ens proposàrem de fer un concert junts i ha anat pas a pas creixent tot aquest projecte. Un punt important que m'ha dit en Jaume és la figura d'en Biel Oliver, que ha permès que aquesta feina sigui molt, molt senzilla, perquè ha sabut conjuntar dos estils i dues maneres de fer feina que penso que són prou diferents amb un projecte que ha tingut molta coherència i molt, molt sòlid. Per la banda de música ha estat una feina senzilla, tot i que també dura, perquè hem hagut de fer molta feina. Duim gairebé mig any darrere aquest projecte, assajant cada setmana, i ara estem en el darrer punt, en la darrera fase, en què tot comença a agafar forma. Ja hem fet 3 assajos juntament amb el romancer, me'n queden 2, i pensant que el que oferirem la setmana que ve és un producte de molt bona qualitat, perquè bueno, ofereix tot allò que ofereix normalment la banda de música amb un plantejament nou, que és un grup convidat. Les obres són seves, això fa que el grup les tingui molt ben preparades, i llavors la feina de la banda ha estat molt senzilla per, juntament amb ells, poder-los donar forma. A partir d'aquí, el que esperam és que ompliguem el teatre i que ho disfruteu tots, també. Volia comentar que per aquest concert feim venir un tècnic de molt de prestigi, és en Miquel Brunet, és un músic dels Vall de Mosa que des de sempre ha format part d'aquest grup i que ha dirigit i fet moltíssimes produccions per a Ona Digital i vendrà a fer la part de sonorització. Això garanteix que tècnica mos trobem molt segurs de que sortirà un producte realment excel·lent. Jo com en representació de l'Ajuntament donen-li les gràcies a tots dos per estar aquí i per haver triat Son Servera per fer aquesta presentació, ja que sé que després ho fareu a més bandes i espero que vos vagi bé i tingueu èxit i gràcies per fer cultura.